Game over.
Un aplaudiment. Podeu arrimar-se per ací? Arrimeu-vos. Vinga, arrimeu-vos. Qui vulga, per supost. Qui vulga. Bueno, en primer lloc, donar-vos l'enhorabona perquè la col·lecció de jocs que haveu incluït és tremenda. L'editor del vídeo ho haurà passat. Pregué que disculpeu perquè en tant de... A voltes passa, no? Però tots han sigut valorats, sí que t'ho puc garantir. Bé, la majoria heu fet propostes en Gamesonomy, veritat? A mi m'han agradat algunes, concretament. Skipline, qui ha fet Skipline? És molt divertit, m'ha agradat. Però heu fet propostes molt interessants, no? Qui li agradaria... Dime, per exemple, tu. Conta, en quin joc has participat? Yo en el de los Simpsons, el de yo qué sé qué tío. Tu vas passar bé o què? Sí, creant-lo sí. Lo he creat amb un amic i ha sigut divertit. Una de les coses que també es tracta tot això és que s'ho passeu bé, no? Però a banda que esteu passant-se bé, esteu iniciant-se en el camp de la programació. Són motors que són molt senzills, però ja van estructurant un poquet el cap al respecte. Ha hagut una proposta que a mi m'ha agradat molt per la seva valentia. Qui ha fet Cubes? Has fet tu, veritat? A tu el coneixem, veritat? És un assidu al concurs. Conta'm-nos un poquet la motivació per fer una proposta que entenc que ha sigut en Unity i en realitat virtual, el qual és un element que està molt bé, s'ha de valorar l'esforç, veritat. Bueno, pues la idea ha venido porque aprovechando que en clase estábamos aprendiendo programación en informática, hemos utilizado todo un trimestre aprendiendo JavaScript y haciendo ejercicios y la finalidad era luego poder hacer un proyecto con todo lo que habíamos aprendido y mi idea fue que ya que aprendía JavaScript y con ese programa se puede hacer videojuegos en Unity, quería hacer un juego diferente que no solo con JavaScript sino también con la realidad virtual, porque me parecía un campo muy interesante que nunca he tocado y que me hacía mucha ilusión porque creo que es el futuro de los videojuegos y a mí eso me apasiona y he dicho, esto lo tengo que hacer. S'heu quedat en el nom de tots els jocs, veritat? Quedeu-se en el nom de tots els jocs i aquests esforços que una repetidora del concurs ha fet, tingueu-lo també molt en compte, molt present. Bé, sols dir-vos, per no fer-ho més llarg, que molt bé, que continueu en aquesta línia, es nota que teniu un bon professor. Bueno, doncs... Vos ha deixat abandonats. Però teniu una bona línia, ¿vale? Enhorabona a tots. Un aplaudiment.